iglesia. Ding dong, ding dong. Son las navidades que regresan, vienen ya los Reyes Magos que nos llenan de felicidad. Això que aneu a veure haguera pogut passar una vegada fa molts anys. Va ser al nostre poble, Betlem. Era un poble molt menut i els xiquets es vestien aixina, conforme anem nosaltres ara. Succeïa per aquells temps que va córrer la veu de que anava a néixer un xiquet molt bonic que nosaltres coneguem com el Jesuset. Segons anaven assabentant-se, tots es reuniren a la plaça del poble molt contents per a festejar-ho i fer els preparatius abans de rebre'l. Les floretes, les ovelletes, els pastorets, els personatges dels contes, el sol, la lluna i les estrelles, els àngels, i fins i tot varen arribar els Reis Mags d'Orient. Tots junts anem a interpretar una bonica dansa del nostre país, Israel.
Però de sobte començaren a discutir. Se n'adonaren que tots eren molt diferents. Tots tenien bones intencions, però no arribaven a cap acord. Uns volien que el Jesuset nasquera de nit, per a ser ells els primers en volen i estar amb ell. Els altres volien que nasquera i així eren els primers i el rebrien com cal. Naixerà de dia, quan jo estiga ben alt, il·lumine i cal fer fort, no deixaré que vinga ningú núvol. Així tothom podrà veure el bé, ell podrà apreciar com de bonics sou tots. D'eixa manera, nosaltres estarem obertes i podrà veure tot el cap i es veurà ballar també bé. I sentirà la nostra aroma i podrà acariciar-nos amb les nostres manetes i veurà que suaus que som.